meu cos és el límit. On topen. En la història del nostre amor, un de nosaltres sempre va ser una tribu nòmada. I al cel de la ciutat antiga voleia un estel. I a l'inici del film, un nen que no veig a causa de la muralla. Al coixí del meu llit hi ha la marca d'algú que ja no hi és. Gran enyor. I l'anomenem amb parts. En els quals hom ha començat a creure. La mare sempre em cridava a casa quan jugava fora al carrer. I les branques despullades ja apunten vers aquell lloc on tenir temps per a tot. Canvis? Errors. La majoria dels amors són un error. Cadascú tranquil amb ell mateix. Allò era el paradís. Un home que no tindrà recompensa al més enllà jeu amb una dona que sí. Demano per la salut de gent que ja és morta. Tot és corrupció! El lloc on tenim raó. Al lloc on tenim raó, mai creixeran flors en primavera. El lloc on tenim raó és compacte i dur com un pati.